My name is Clara. Pilar and Pilar have visited the set of Colapso to talk with Ricard Ustrell about the current state of the Spanish crown. According to the monarchy is not questioned in Spain. There is no party that clearly opposes. Pilar has asserted that she does not understand with home Catalonia, so much respect of the royal family and the oath of the constitution of Princess Leonor. In this house you have spoken of monarchy in the morning, at noon, on the news and at night. This country has a very big wound since 2017 and the king had a huge role in this wound. He has never asked for forgiveness, on the contrary, and now with a monarchy toward the girl, this war break up on Leonor Bourbon. Hola, somos el Salva y yo la Les y os vamos a presentar las noticias de España. Detenido un fugitivo con 19 paquetes de azúcar con los que iba a estafar a otros narcos. La Policía Municipal de Madrid ha detenido en el distrito de Fuencarral El Pardo a un hombre de 28 años que tenía una orden de búsqueda y detención por secuestro cuando transportaba 19 paquetes de azúcar con los que pretendía estafar a otros narcotraficantes, haciéndoles creer que era cocaína. Los hechos tuvieron lugar el pasado martes cuando era una patrulla que se encontraba de servicio en la confluencia de las calles Símbolo Delgado con la Aguinzo de Lima, en el barrio de Pilar. Procedió a dar el alto a dos individuos que circulaban en un turismo y mostraban una actitud esquiva al parecerse que la visita de los agentes. Hola, som la Samira i l'Alexia. Avui us venim a explicar una notícia. Atac a cops de martell. Detinguts els dos membres del grup ecologista Just Stop Oil que han irromput a la Galeria Nacional de Londres i han atacat amb martells de seguretat el vidre que protegia una pintura de Velázquez. Acció-reacció. Això han justificat des del grup ecologista Just Stop Oil l'atac que han fet aquest dilluns dos membres de l'organització contra una pintura de la Galeria Nacional de Londres. A mig matí, dues persones de 20 i 22 anys han entrat a les instal·lacions del museu de la capital britànica i amb dos martells de seguretat han atacat el vidre que protegeix. Just Stop Oil ha assegurat l'acció era per demanar al govern de Rishi Sunak que aturi immediatament els nous projectes d'extracció de petroli i de gas al Regne Unit. Els cops que hi han donat amb martells de seguretat. Han malmès el vidre que protegia la pintura. Paral·lelment, un grup important, almenys de 40 persones, de Just Stop Oil han estat detingudes per obstruir el trànsit prop de la residència del primer ministre britànic a Downing Street. Noticias de deportes. Champions League de Barça. Llega la cuarta jornada de la Champions League, donde el Barcelona buscará alargar su racha de victorias en la Champions League, donde ahora mismo el club blaugrana es primero con 9 puntos. El Shakhtar Donetsk, el equipo ucraniano, buscará su segunda victoria y en la Champions League, donde ahora mismo es tercero con 3 puntos y así arrebatará el segundo puesto. 112, los de Xavi Hernández ya pueden contar con Pedri en el partido de Champions League, tras estar varios meses fuera de los terrenos de juego. Las únicas bajas de Barcelona son Sergio Roberto y Frenkie de Jong. El partido entre Shakhtar y Barcelona de Champions League se podrá ver en directo por televisión a través de Movistar Liga de Campeones y Liga TV Bar. El temps de la setmana, el 14 al 20. Hola, som l'Àngela i la Lluna i ara us direm el temps d'aquesta setmana. Aquesta setmana la temperatura mitjana serà de 7 a 21 graus. El dimarts hi haurà sol amb alguns núvols que taparan una mica. La temperatura màxima serà de 20 i la mínima serà de 9. El dimecres hi haurà una petita baixada de graus, estarà bastant ennuvolat i la temperatura màxima serà de 21 i la mínima de 8. El dijous estarà ennuvolat i farà una miqueta més de fred. I de màxima hi haurà 21 i de mínima 7.
El dimecres farà sol amb alguns núvols. La màxima serà 8 i de mínima 8. 18, de màxima 18 i de mínima 8. El dissabte farà sol amb alguns núvols. La màxima de temperatura que hi haurà serà de 16 i la mínima serà de 8, o sigui que farà una mica més de calor. El diumenge farà una miqueta més de fred amb unes temperatures de 16 de màxima i de 7 de mínima. I el dilluns de la setmana que ve hi haurà sol. Les temperatures seran la màxima de 18 i la mínima de 3. Baixaran les temperatures, per tant us heu d'abrigar.